Doncs el vaig descobrir quan vaig començar l'aprenentatge, que vaig anar a parar a un taller que feien maquinària agrícola i que van posar d'ajudant d'un ferrer que hi havia allà que només sabia treballar amb les tècniques antigues. I em va semblar fantàstic. Era un món molt diferent. D'entrada ja se sap que allà on hi ha foc hi ha espectacle, però per mi aquella ja era sublim. La idea de donar una dimensió escultòrica a les tenalles és una mica posar en valor l'ofici, però des d'un punt de vista més artístic. Una mica més de carbó. Doncs vinga, va, que això ja s'està posant a punt, el tindrem ben calentó. Vinga, ho continuarem aplanant una mica més encara. Als costats també, perquè quedi ben igualat. I el tornarem a escalfar perquè diu que picar ferro fred és de bojos o de que és molt pobre. Sobretot els ulls molt oberts, aprendre de tot i de tothom. Això és essencial. Les coses més insignificants es poden convertir en una idea que pot donar peu a una forma escultòrica, una forma aplicada, que pot ser excepcional. I llavors, esclar, naturalment, aprendre la tècnica. La tècnica, tècniques antigues que són bones de conèixer, ni que sigui només per mantenir la idea d'on venim, i les tècniques modernes i amb els enginys moderns que hi ha, que són els que possibilitaran fer coses que fa un poc temps eren increïbles de poder fer. Doncs va, tornem-hi. A veure... Ara l'aplanarem de costat per poder ser el lloc on les tenalles, en una amb l'altra, aniran amb el rebló que els aguantarà per poder obrir i tancar. Escalfem una mica més. Quan diem que el ferro es crema, que pròpiament no és veritat que es cremi. Es produeix una oxidació molt brutal a aquesta temperatura i fa que llavors puguin sortir aquestes guspires que pròpiament són d'òxid de ferro. Per arribar a punt de fusió encara hauríem de pujar uns 200 o 300 graus
200-250 graus més. Tal com el tenim ara, o sigui, per poder-lo forjar bé, necessitem això, que estigui a uns 1.200, però com que no li posem el termòmetre, doncs hem de fer-ho a cop d'ull. Va, som-hi? Bé, jo des d'aquí a l'escola, quan jo estava aquí, sempre insistia en això, no, què s'està acabant és una mentalitat. Ara estem en una altra era, en una altra època, i per començar la formació dels que volen ser forjadors ha de tenir una base artística molt més potent de la que tenien. També una base tècnica, naturalment, però la base artística és essencial per poder fer coses creatives. I a partir d'aquí, llavors, anirà sortint una nova mentalitat, que és el que ha anat sortint, el que a mi m'agrada dir-ne els nous ferrers. Són gent que tant poden fer escultura, ferrers que poden fer escultura, com escultors que poden fer forgers, igual. Això el jovent no els diu res, són paraules. Ells estan en el seu món de creativitat i des d'aquí estan portant tota una idea molt diferent de la mentalitat que hi havia anteriorment. Una mica d'aigua. Tornem-hi, va, encara podem... Ara el que estic fent és acabant la punta de les tenalles i el que faig és afuar una mica i alhora anar-li donant forma. Doncs el que passa al ferro és que va fent escòries superficials. Ara quan ja el tinguem acabat hi passarem una mica al raspall i després ja el tremparem, és a dir, el posarem a dins de l'aigua per acabar-li de fer l'acabat final. Ara hi passem una mica al raspall per netejar de totes aquestes escòries que fa a nivell superficial. I ara ja un cop tenim el mànec fet, doncs el posem a dins de l'aigua per trempar-lo. Ara ho tenim fet i ja anirem per replonar. És a dir, tenim les dues tenalles fetes i ara el que hem de fer, haurem de posar el repló perquè acabin de quedar ben fetes. Ara anem a posar el repló. Per fer l'acabat final de la peça ara fem el que se'n diu el pavonat i el que fem és passar el ferro per sobre de...
el ferro per sobre del foc. Llavors ara, un cop ja la peça ja està acabada, és acabar de passar, així és una mica un drap o els guants, perquè el pavonat quedi ben repartit, la cera quedi ben repartida i ja tenim les tenalles acabades. Quan tenim una idea per fer una peça creativa, aquesta idea sembla que surti del no-res, no? Jo dic que surt una mica de la matèria, no? I es va construint i al final doncs, tenim una peça. La tenalla, des d'un punt de vista més escultòric, és allò que volem, aquella idea que no se'ns escapi, i d'aquí una mica el treball aquest d'investigació amb les tenalles i les idees. Ara el que farem serà fer unes tenalles inspirades en les tenalles que hem fet de manera tradicional, però aquesta vegada seran unes tenalles escultòriques. És a dir, el punt de partida és la tenalla i ens serveix d'inspiració per poder fer les tenalles. Un cop ja ho tinguem a la temperatura, doncs venim a la premsa, col·loquem en el seu lloc, i ara amb la premsa hem premsat el que seria la forma de la tenalla i ara ens en vindrem aquí a l'enclusa per acabar de donar-li forma. Ara el que estic fent és aplanar la forma de la tenalla, que amb la premsa me l'ha deformat, i ara el que estic amb el martell és anar situant a lloc el material perquè quedi la forma que volem. Com que amb el martell hem de picar molt, el que farem és ho posarem un altre cop a la fornal i amb el martinet acabarem de treballar-ho. Ara anem al martinet i el que farem és acabar-lo de treballar, anar-lo estirant, i així d'aquesta manera acabem de fer la forma de la tenalla. Molt bé, un cop la tenim feta l'hem de tornar a posar al foc perquè s'ha refredat. Tinc aquesta peça que es diu Confluència, en el qual la tenalla com a forma va desapareixent i ens quedem pròpiament més amb els espais interiors que crea, en el qual podríem fer, si això ens ho imaginem més gran, doncs podríem fer com un recorregut visual, imaginem-nos que som una persona, i això ens ho imaginem com una cosa escultòrica, però de grans dimensions, en què podem anar circulant a l'interior i l'exterior de la peça. De dos volums que coincideixen, i és una peça que després m'ha servit de maqueta per fer una peça de més gran format, amb formigó, que avui en dia es troba a davant de l'Atlàntida de Vic. Crec que el futur és força brillant, els exemples que hi ha són prou vius, de nois i noies hem de parlar de les ferreres també, perquè també n'hi ha, i que tenen una sensibilitat increïble. I això pot portar, o porta, a la pràctica, a una altra manera d'entendre tot aquest món.